la veig. Mig any fester de Biar. Juanet TikToker. Grande, José Luis. Vamos, Biar en festes, mig any fester. La prèvia per les seues festes de la patrona de Gràcia. I el gran capità del dia 12, Jordi i la família. Ahí está. Familia Heretà Soler, Jordi, Clara, Lázaro, Pepe, grandes. Ahí els veiem, els capitans. Jordi, Lázaro, Clara. Els capitans dels Blavets del 2026. Però així tenim els pregoners de les festes de Biar, i el millor de tot, que és d'ací del poble de Biar, que és un polític de fora que no tenia idea del poble i ve i parla. I si iniciativa dels pobles m'agrada, que els que són els pregoners de les festes les sequen de dit. I ell ho farà en Guanya Biar. Juanet TikToker. Així estem al mig any fester de Biar, anem amb la comparsa Blaveig. Hem anat a acompanyar la capitania del meu amic Jordi i la família Heretà Soler, capitán del dia 12. Juanet TikToker, així desfilant, José Luis, Vallès Blaveig, així. Sempre tradicions de festes, de moros i cristians, de la terreta, de la millor terreta del món, a la comunitat valenciana. Avui, Biar. Vamos, Blaveig, avant. Anem a entrar a la plaça.